Hola, bones. Soc Daniel Mangas, jugador de hoquei i m'he format en entrenament i nutrició. Fa uns anys vaig fitxar per l'Alcoi i allà vaig conèixer en José, una persona que es va portar molt i molt bé amb mi, i bé, m'ha demanat que us faci un vídeo. La veritat és que no donem suficientment importància a la nutrició, és un dels factors claus en el rendiment, i el meu consell és que aprengueu les bases, no són difícils, i adequeu una mica la ingesta calòrica als vostres objectius, a la vostra activitat diària, consumiu suficientment proteïna. Hi ha principis bàsics que són molt senzills d'entendre i que realment marcaran diferència en el vostre rendiment. Per la meva experiència com a jugador de hoquei de primera divisió, us he de dir que un dels punts d'inflexió va ser quan em vaig començar a cuidar amb el tema d'alimentació. Així que crec que és un aspecte infravalorat que hauríeu de tenir en compte, i més si voleu rendir millor en el vostre esport. Així que si voleu aprendre més coses de nutrició, divulgo sobre entrenament i nutrició al meu Instagram, que és Daniel Mangas, i res, espero que feu aquest canvi de xip, que comenceu a cuidar-vos més amb el tema d'alimentació, perquè, com he dit, és un dels factors claus que pot donar un plus a pista. Apa, salut!